Era veritat? Podia passar una vergonya com aquella mentre ell enculava l'escletxa i ajuntava les velles aigües del violí. Dormia tapant-se la boca per no vomitar, per no esclatar en insults. Els sagrats aquells fills de puta els submergien dintre d'una banyera d'aigua fredíssima, fins a 4 graus precisa en fregum. Són molt metòdics i els hi mantenien fins que podien el coneixement. I per què ho fan? Què diuen? Els porcs diuen que és per aplicar els resultats dels experiments dels aviadors alemanys salvats a les aigües del Bàltic. Però jo no m'ho crec, ni cap pres del taller, ni tan sols els podrits. Estic segur que ho fan per fer patir els cabrons. Trepen de gust torturant les persones, els malparits, i pots pujar als porcs.